El Teatre Auditori Joan Colet de Calafell acull el Congrés Immobiliari 2018. Ara mateix podrem veure de què parlen en aquest congrés del sector immobiliari. Com estan els preparatius abans de començar? Bé, jo crec que està tot ja organitzat i preparat i ara només és disfrutar-ho, no? Quin és el tema central d'aquest any d'aquest congrés? Aquest any el tema central serà aprenent dels millors. Llavors han portat algunes de les persones que són els millors en els seus oficis per escoltar-los i aprendre coses d'ells. Quins són alguns dels noms més destacats de les persones que es podrà veure avui? Bueno, som, jo diria que tots, però així ràpidament diria que el Francisco Alcaide, que és l'autor del llibre Aprendiendo de los Mejores, que és el llibre de management més venut a la història d'Espanya. També tenim el millor fotògraf de bodes del món, que és el Víctor Lax. El millor publicitari d'Espanya, que és el José María Roca de Vinyals. Tenim el lama de la Casa del Tibet de Barcelona, el Tupten Wanchen. Tenim un dels millors cambrers del món, que és el jefe dels equips de sala del Joel Robuchon, és el Juan Moy. Després tenim a dos esportistes que són salvatges, que són el Valentí San Juan i l'Ivon Zugasti, no? Entre altres. O sigui que, bueno, hi ha molt de contingut. Estem ja l'any 2018. Com està el sector immobiliari a Calafell? Bueno, el sector immobiliari a Calafell està, diríem que està bé, no? El que passa que no aconseguim del tot baixar l'inventari, segueix havent cases, moltes cases en venda, tot i que la demanda és substancial, però segueix havent moltes cases en venda i està com equilibrat el que és l'oferta i la demanda, no? Però vamos, jo diria que bastant bé dintre de la situació que hem viscut. Està a punt de començar aquest congrés immobiliari a Calafell, aplega a moltíssimes persones d'aquest sector immobiliari que venen de diferents pobles i ciutats per escoltar a totes les persones que faran el congrés. Doncs sí, no? Ja portem unes quantes edicions d'aquest congrés immobiliari i és un esdeveniment important pel nostre municipi i per això estem aquí, per donar-los la benvinguda i acollir, no?, a tothom, a tots aquests immobiliaris, que al fi i al cap no deixa de ser també una cultura més que identifica Calafell i que també, doncs, forma part ja de la nostra identitat, i amb aquest congrés, doncs, es manifesta d'una manera important, no? I jo crec que té una repercussió social també important i econòmica també pel nostre municipi, i per tant, doncs, crec que cal recolzar-los i felicitar-los per aquesta iniciativa. Muchas gracias a la organización, gracias por la asistencia también vosotros, espero que disfrutéis de nuestro municipio un año más y bienvenidos seáis todos.